Molt bon dia, sóc el Gaisca, entrenador de Rep Trainers i anem a per un nou vídeo de l'Ajuntament del Catllà. Vinga, som-hi! Com cada dia comencem amb el calentament, com ja sabeu podeu calentar per fora de casa o bé aquí a l'habitació, a la saleta, sí, com vulgueu. La qüestió és entrar en calor, d'acord? Sí, intentar suar una miqueta abans de començar els exercicis, d'acord? Que tinguem el múscul tovet i no es trenqui. Vinga, som-hi! Començarem amb un skipping molt suavet, sense impacte al terra, vale? Vigilant les plantes dels peus que no ens fem mal. I a poc, progressivament, anirem augmentant. Vamos! Vinga, endavant, darrere. Anem a l'esquena, no tirem res, no trenquem res. Lateral. Anem aixecant ginolls una miqueta més. Bé, anem aixecant ginolls una mica més ja. Fem lateral. Obrim un ginoll més. Ara canvi, l'altre costat. Esquena ben recta. Vale, continuarem. Tocant talons al cul. Costat i costat. Davant i darrere. Vale. Molt bé. Vinga, continuem. Amb la mobilitat, amb els braços endavant, anem fent cercles. Vale, molt bé, anem al darrere. Molt bé, obrim i tanquem. Vinga, preparem-nos, que avui la sèrie és una miqueta més dura. Vamos, farem uns exercicis combinats, d'acord? Que farem dos exercicis amb un. Ara us explicaré. Vale, molt bé. Anem a rotació de cintura, sempre aixecant el contrari, ombros i cap, gira tot alhora, mirem enrere, panxa ben apretada, vale, molt bé, patada davant. Deu, vale, molt bé, enrere. Vinga, va, que ja fa caloreta. Som-hi, comencem quasi a suar. Molt bé, doncs ara sí que sí, vamos. Arrenquem amb les planxetes, som-hi. Vinga, comencem planxa de 40 segons. Vinga, colzes, braços ben rectes cap a baix. 40 segons. Apretem panxa, apretem glúti ben rectes, vale? Sí? I si no, baixem ginolls i aguantem fins al final, eh? Preparats? Llestos? Va, som-hi!
Vinga, queden 10 segons. Què expliques, Iaco? Juega no. Expliques coses? Sí? No. No? Ah, pensava que sí, explica les coses. Molt bé. Vinga, som-hi. Comencem. Anem a per un costat, ginoll avall. Cintura ben recta i pugem i baixem cama, vale? Iaco, prou, vale? Ara parlem, tranquil, que estic fent una classe. Vinga, vinga, 40 segons, d'acord? Vamos, preparats? Llestos? Va, som-hi! Segons. Quinze. No baixem cintura, mantenim al mateix lloc, Vamos. O aguantem la cama recta. Vinga, queden 10 segons només. Tres, dos, una. Molt bé. Canvi de costat. Vinga, som-hi. Anem a l'altre costat. Preparats? Llestos? Va, som-hi. Vinga, aguantem fort, Carrega molt aquesta cama, Vamos, que la segona. Penseu que venim carregats de l'altre costat, d'aguantar així, d'acord? Sí, que aquí estem fent força, Aguantem amb un a tope i l'altre intentem no parar. Vamos, queden últims 10 segons. 5. 2. 1. Vale. Molt bé, molt bé, molt bé. Vinga. Ara sí que sí, anem pels tres exercicis, d'acord? Deixarem la màrfaga avui, aquí. Què anem a fer? Un exercici combinat, com he dit abans, d'acord? De què es tracta aquest exercici? Doncs bé, mira, anirem a fer una planxa pujant i baixant braços, d'acord? Sí, aquesta, intentant moure el mínim possible la cintura, vale? I aquí obrirem un braç, sí, i l'altre, pugem, i fem l'altre un altre cop, vale? D'acord? Vinga, som-hi, anem a 40 segons d'exercici, vale? Són unes 13, 14 repeticions, jo crec que us dona temps de fer, vale? O 15, vinga, preparats? Llestos? Va, som-hi! Apretem molt fort la cintura. Ai, m'he equivocat. Aquí dalt. No. Molt fort la cintura, que no es bellugui. No. Últims 10 segons. Molt bé! Molt bé, molt bé! Ara relaxem una miqueta, vale? Perquè continuarem amb un exercici de tronc, vale? Anem a apretar una miqueta més aquí. Farem dos seguits semblants, vale? O sigui que treballem molt la zona, la part, el tronc superior, part de dalt del cos, d'acord? Sí? Que, encara que treballem tot el cos,
perquè aquí les cames fan molta força, l'abdomen fa molta força, sí? I els braços, ombros, ens aguanten aquí dalt. O sigui, és un exercici molt complet. Explico. El podem fer amb genolls o sense genolls. L'explicaré amb genolls o el feu aquí, d'acord? O el feu amb genolls. El que preferiu, sí? Vinga, vinga, no, l'explicaré sense genolls. Farem una flexió i aquí farem un escalador creuat. Flexió, escalador, creuat, vale? Anem a buscar amb genoll contrari, el colze contrari, d'acord? Sí? I anirem a fer 15 repeticions en total, o sigui, 15 flexions en total. Que veieu? Ja podem fer l'escalador amb les cames estirades, perfecte. La flexió la podem fer amb genolls, vale? Tornem a aixecar, tornem a fer escalador, tornem a fer genolls, vale? Sí? Que aguantem la flexió correctament estirada, pues millor que millor, vale? Vinga, som-hi, preparats, i estos, vamos, som-hi. Una flexió, escalador, escalador, dos flexions, escalador, escalador, vamos. Tres, quatre, vinga, ben treballat, cinc, sis, set, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 i 15. Molt bé. Molt bé, molt bé. Vinga, som-hi. Cansa més del que sembla aquest exercici, eh? Treballem molt l'esquena i l'ombro, vale? I el pit, exactament. I el que he dit abans, que acabem treballant tot el cos. Sí? Vinga, respirem. Recuperem. 10 segons. I anem pel següent exercici. Què farem? Anem a fer sentadilla isomètrica, sí? Recordeu que sentadilla isomètrica és aguantant quiets aquí, al lloc, d'acord? Farem 40 segons i quan acabem la sentadilla intentarem fer 10 sentadilles amb salt, vale? Veurem que tenim el múscul carregadíssim després de la sentadilla i és quasi impossible fer les sentadilles amb salt, vale? Però anem a apretar al tope tot el que puguem, sí? Vinga, som-hi! Anem a per la sentadilla isomètrica i tot seguit en quan acabem amb salt, vale? Vamos, preparats? Llestos? Va, som-hi! Deu. Tres. Dos. Una. Vale. Som-hi. Vamos. Una. Dos. Tres. Ben baixat de cames, eh? Quatre. Cinc. Sis. Set. Vuit. Nou. Vamos. Última. Deu. Molt bé. Molt bé, molt bé, molt bé. Perfecte. Caminem, relaxem una miqueta i ara sí que sí, fins aquí el circuit d'avui, vale? Ara, parem el vídeo, tornem al principi de tot i des de la planxa fins a aquest últim de sentadilla, repetim 3 cops tota la sèrie, vale? I com sempre dic, si volem fer-ne 4, 5, els que vulguem, com si ens volem mirar un altre vídeo, vale? A partir d'aquí, passem a relaxar una miqueta i acabant estirant. Vinga, som-hi. Comencem pel cap. Deixem caure el pes dels braços damunt del cap, suau.
Molt bé, anem a un costat. Canvi. Molt bé, ombro. Molt bé. Tríceps. Canvi de costat. Molt bé, anem a pit. Enrere i girem. Canvi de costat. Continuem amb cames, deixem caure el pes i cames estirades, dobleguem un palet ginoll i anem a tocar puntes dels peus, que ens estiri per sota el gluti, eh? Vinga. Intentem ficar cames rectes mentre toquem puntes. Molt bé, quàdriceps. Molt bé, canvi de costat. Molt bé. Acabem amb bessons, estirem taló i punta ben clavats a terra, deixem caure el pes. Jacó, prou de xiular. Vale, molt bé, canvi, anem a l'altre costat. Vale, ara sí que sí. Fins aquí, doncs, l'entrenament d'avui. Espero que us hagi agradat. Xxt! Ens veiem més i millor el pròxim dia. Gràcies.